Bé, molt bona tarda, uh, benvingudes i benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Uh, en nom de la seva directora, la doctora Encarnado en de Lón, que aquesta tarda tenia un altre compromís, doncs us dono la benvinguda a totes les persones que esteu aquí en directe amb nosaltres i totes les que ens esteu acompanyant, uh, no sé exactament la xifra final, però en principi entre, entre uns i altres érem al voltant de 100 persones, la qual cosa penso que demostra l'interès que, que aixeca l'activitat. La, Com sabeu, aquesta setmana s'està portant a terme al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada la quarta edició de la el que anomenem l'escola internacional de formació en relació a les habilitats bàsiques en l'àmbit d'execució penal i molt en particular en l'àmbit de l'approvation. Eh, I dic quarta edició, doncs això, doncs perquè ja fa quatre anys que rebem, amb molt de gust, eh, un conjunt de professionals de diversos països inicialment d'Europa i ja des de fa dues edicions doncs, de totes parts del món. Tenim aquest any gent que ha vingut del continent americà, dels Estats Units, de Xile i fins i tot del, del Nepal, o sigui que realment el tema va guanyar en volada i també amb, comptem amb professionals del propi sistema català que també participen en aquesta setmana que intentem que sigui el més rica possible amb intercanvis, coneixements eh, teòrics i pràctics. I aprofitant que eh, la setmana, i aprofitant que el principal promotor eh, de la idea de, de posar en pràctica aquest, aquesta iniciativa, el professor eh, Joan Tornesco, a qui ara tindré el gust d'introduir, doncs, eh, estava aquí amb nosaltres. Eh, hem aprofitat tot aquest conjunt de coincidències, doncs, per eh, introduir o eh, presentar un llibre que és molt interessant, és, eh, que s'anomena Competències professionals bàsiques en l'execució penal, manual de formació. Eh, L'autor és el propi doctor Joan Dornesco i la, el punt més interessant és que el, el llibre té la voluntat doncs, de ser eh, de màxima utilitat a nivell de molts països, Europa i el món, com hem dit anteriorment. és una primera edició en anglès i en romanès, a poc a poc eh, va ampliant el nombre d'idiomes al qual està traduït. I eh, un dels objectius que s'ha complert enguany és disposar d'una edició en castellà d'aquest llibre, edició que m'ha portat a terme el, el professor Dornés com l'editorial del llibre, però que persones de la casa, tant de la secretaria com del centre, doncs hem tingut eh, d'alguna manera la seva confiança per poder donar una ullada final i poder donar petits suggeriments o petites orientacions eh, per tal que el llenguatge finalment utilitzat fos el més adaptable possible. Tant de bo, tant de bo, eh, no triguem molt a tenir una versió catalana que també s'incorpori en, en, en aquest material, però de moment tenim aquesta versió que segur que serà de molta utilitat no només aquí, sinó a tots els països en què la parla castellana és important. Volia només posar en context on estem i el per què hem fet aquesta activitat i no m'extendré més. Eh, uh, hem pensat en un format eh, uh, les converses prèvies amb el professor Joan Dornescu com bastant acadèmic i és tenir i la possibilitat de que l'autor ens expliqui i ens exposi els elements principals que podem trobar en el llibre i que hi hagi una altra persona amb el recorregut acadèmic i experta en la matèria que d'alguna manera li pugui donar la rèplica, no a nivell de controvèrsia o no a nivell de contraargumentació, però sí a nivell de contextualització dins del món acadèmic. I llavors hem pensat que no podíem tenir millor eh, presentació del llibre que comptava l'autor, i era difícil trobar a Catalunya algú millor que l'Helena doncs, per fer aquesta segona part. Jo, sense, sense més, i per les, pel conjunt de les persones que segurament els coneixeu els dos, però per, per refrescar-ho, vull introduir el doctor Joan Tormesco, a qui li vull agrair moltíssim tota la feina feta, recordar que és professor a la Universitat de Bucarés, a la Facultat de Sociologia i Treball Social, que està especialitzat en àrees com la llibertat condicional, les presons i la desradicalització i que la seva recerca se centra en la comparació de tot el que podríem dir mesures d'execució penal de la comunitat, probation i les intervencions en persones implicades en l'àmbit de la justícia. A més, és coeditor de diverses uh, publicacions, Provision in Europe, Understanding Penal Practice, i autor del llibre, com ja hem, ja hem comentat. També és coeditor de la revista europea de Provision, l'European Journal of Provision, publicada per la Universitat de Bucarest en col·laboració amb Sage Publishing i des de 2020 és copresident del grup de treball sobre rehabilitació a la xarxa RAN, projecte que hem d'acabar eh, l'any o mitjans o just abans de l'estiu de 2024 es va donar per, per finalitzat. I com us deia, comptem amb la doctora Elena Larrauri, la Rauri, que és catedràtica d'aquest panel i a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona, que ha estat reconeguda amb la beca Fulbright La Caixa i la beca Alexander von Humboldt, a les seves investigacions se centren en el sistema paita els antecedents penals i l'anàlisi de gènere en la justícia penal. que És fundadora de recerca en criminologia i sistema penal i actualment és investigadora principal de la xarxa d'excel·lència Empiric. Així com la directora del màster interuniversitari de criminologia i execució penal. El 2022, entre moltes, va rebre... Uh, doctorat honoris causa per la Universitat del País Basc i durant molt temps ha estat i està implicada en la Societat Europea de Criminologia que durant un període va presidir. Doncs amb tots aquests uh, uh, honors i en totes aquestes qualitats uh, teniu la paraula per fer la presentació. Jo de desigualtat. D'acord. Doncs bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Marc, al Centre d'Estudi, Joan. Gràcies per haver-me donat l'oportunitat de reflexionar sobre alguns d'aquests temes dels quals jo em vaig ocupar fa molts anys i llavors ha estat com una oportunitat per dir Ara, com, què ha passat, de què va, com ha canviat. I llavors, doncs, la primera qüestió que jo volia una mica compartir amb el públic és, volia explicar-los la meva experiència, que de fet va tornar a ressorgir una mica ara també, eh? és a dir, que no és tan antiga. Quan jo vaig fer un comentari amb un company que m'estava exercint el llibre de competències professionals bàsiques en l'execució penal, i em va comentar, va, ah, doncs de què va? dir bueno, doncs explica una mica les competències del personal, que les relacions que s'ha de fer amb les persones condemnades, no?, quan estan en probation. I ja diu, bueno, diu, però aquí a Espanya no hi ha probation, no? Llavors, això sempre em fa, sempre és... estar molt bé que el títol digui l'execució penal no? com una forma d'evitar aquesta discussió, tot i que jo penso que si estéssim a l'àmbit de l'administració general de l'Estat, no sé si l'evitaríem, la discussió, perquè dirien però com vol dir competències a l'execució penal, no? Llavors, jo sempre els hi he d'explicar, també als meus estudiants, de dir no, no hi ha probation amb aquest nom. No tenim probation, però és evident que nosaltres tenim suspensió de la condemna de presó, a la qual se li imposen tot un seguit de regles de conducta o se li imposen tot un seguit de programes. No? Llavors, tot això, amb un altre nom, però configura la probation. És, és la nostra probation. No? Dic, per tant, Clar, també llavors els estudiants em va molt bé quan els hi deia delegats d'execució de mesures. Vale, bueno, llavors sí que tenim agents de probation. Em deia, bueno, doncs pues digue'ls hi agents de probation, si els hi vols dir així. No? És a dir, que sempre hi ha una mica de... És a dir, sempre hi ha una mica de conversa de realment fem intervenció o no fem intervenció. D'acord? És a dir, fem intervenció amb la gent a la qual se li suspèn la condemna a presó o realment seguim encara molt anclats en un sistema en què no es posa cap regla de conducta, no es posa cap programa i, per tant, no hi ha cap vincle amb cap delegat d'execució de mesures ni agent de probation. La veritat és que quan, com que me'l vaig a dir, vaig haver de mirar una mica números, doncs és bastant cert que la resta de l'Administració General de l'Estat, és a dir, majoritari segueix sent la suspensió de condemna de presó sense cap tipus d'intervenció. No hi ha ni requeriments, ni programes, ni relacions, això és veritat. Ara, també és veritat que ha anat pujant, és a dir, ha anat pujant l'exigència de programes i, per tant, ha anat pujant l'exigència que hi hagi algun tipus d'intervenció professional, sobretot, com ja imaginar-vos en l'àmbit de violència de gènere, en l'àmbit de seguretat vial, en l'àmbit de treball en benefici a la comunitat. I, per tant, avui els números actuals, els del 2022, que són els últims que tenim, et dirien que hi ha aproximadament un 22%, 22-25% de condemnes on sí que hi ha algun tipus d'intervenció professional. Per tant, ja podem dir és igual, deixa-te estar del nom de probation o no probation, però si sí, tens una quarta part de les condemnes on hi ha algun tipus d'intervenció professional amb un professional que, per tant, és de lo que ens parla el Jon al seu llibre, de com ha de ser aquest tipus d'intervenció. Aquest ah. doncs era una mica la, la, la prim, el primer comentari que volia fer. El segon comentari que volia fer era mm, com va ser rebut aquesta possibilitat d'intervenir a l'execució penal? És a dir, quina orientació té? Perquè, com sabem, pot haver anat variant. Bé, nosaltres també vam fer una recerca fa molts anys i potser no us sorprendrà si us diem que als jutges agradar no els hi agradava, perquè ho trobaven molt complicat, molt enrevesat, perquè el jutge preferia multa, la paga, a prisión, carpeta cerrada, se va a prisión, a mi no hi ha... No? En canvi, tot el que era intervenció era que si entrevistes, que si no ve, que si on l'enviem, que si ha deixat de venir dues vegades, que si el delegat em diu, que si tal... Llavors els jutges, quan nosaltres anàvem i els explicàvem, es queixaven bastant de i sempre deien, és, és que no tenim suport, és que jo me'n recordo molt amb el centre d'estudis que dèiem, s'ha d'anar a entrevistar els jutges, els hi hem d'anar a dir, hem d'anar a dir que sí que tenim una infraestructura, que sí que els podem ajudar, però vull dir, els jutges això me'n recordo que els hi costava. També és veritat que jo crec que faig honor a la història si dic que nosaltres tot el que ha estat la intervenció en execució penal, aquí sempre ha estat molt més de caràcter, de treball social que no d'execució penal. És a dir, estem en l'àmbit d'execució penal. Però així com potser sempre l'exemple més extrem és als Estats Units, doncs on ells es veuen molt, els professionals es veuen molt com a executors d'una condemna. És a dir, són com una mica el braç executiu del jutge. Jo crec que aquí, però vosaltres ho veieu diferent, però jo crec que aquí sempre aquestes competències professionals, aquest treball, sempre ha estat molt orientat a una tasca de treball social, a una tasca de reinserció social, com de fet també es veu amb tot el llibre del Joan, perquè tot el llibre del Joan, totes les competències de les que ens parla no són pensant en que s'executi de forma més eficaç la condemna, sinó amb què la persona pugui ser reinserida d'una forma més eficaç. Perquè això és el que em sembla que està implícitament en el teu llibre. I el tercer comentari i últim és, com jo conec el Joan fa ja uns quants anys i tal, doncs és veritat que jo crec que ell, no sé si és definiria així, però jo crec que ell és una persona molt pragmàtica i això es nota al llarg del llibre. No? Perquè el Joan diu, bueno, hi ha molts models teòrics. Hi ha el model aquest, el model aquest altre, tal... Aquí no ens hi discutirem. Aquí, no, el que anem a fer és agafis un model o agafis l'altre, com ha de ser aquesta relació, no? Com vols que sigui? Quina ha de ser una relació de qualitat, pues, orientada a resoldre problemes, eh, no? o sigui, tot un seguit de pautes que ens vas donant i em feia somriure això que et dic, perquè com que et conec pensava, no, no, el Joan és pragmàtic, o sigui, agafa el model que tu vulguis, però això és el que ha de funcionar. Llavors, crec que això és una mica tot el que volia dir, és a dir, és un llibre que jo crec que vaig escriure una frase per la portada, perquè me la vas demanar i crec que vaig dir el que pensava. sembla que és un llibre que és de jazir molt fàcil, està fet de forma, com he dit, molt pragmàtica, amb molts exemples, és, és fàcil d'entendre i, per tant, jo crec que és, és una bona eina perquè quan la vas llegint penses «Bueno, sí, no, clar, això...» Hi ha coses que dius que semblen una miqueta de dir no, pues, doncs, «Clar, que han de tenir una bona relació». Però, finalment, també és el que diem sempre, la relació entre la gent que intervé en l'execució penal i a l'intervingut, sí que moltes vegades sembla de sentit comú, però fa falta que s'expliciti, no? fa falta que es digui quan pot funcionar millor, quan pot funcionar pitjor. No? Llavors, en aquest sentit, jo crec que el llibre és una bona aportació, és a dir, com us dic, per tota la gent que treballa doncs, efectivament en tot l'àmbit d'execució penal, que tampoc es limita ni a probation, perquè jo he parlat probation, però també us he dit en el treball en benefici a la comunitat, podríem pensar en tot el treball que es fa dintre de presons. Per tant, realment és com un llibre transversal, com us dic, senzill d'utilitzar i, i que malgrat sembla que és allò de dir sí, sí, això ja ho sabia, però és com sempre, no? això ja ho sabia, però algú ho ha d'escriure. I crec que això és tot el que volia dir del teu llibre, Joan. Moltíssimes gràcies, Helena, per aquest embarcament. Uh, Joan, ara tens la paraula perquè per, per que ens expliquis. Uh, hello, everybody. Molt bé, hola a tothom. And, uh, coming, Moltíssimes gràcies per assistir uh, and, uh, a la uh, meva xerrada. Uh, in this, in I sobretot en aquest moment tan important. Gràcies, Park. Gràcies, Helena, per les vostres amables paraules de presentació. Crec que vaig conèixer a la Elena a Barcelona fa uns 17 anys, aproximadament, una de la primera reunió del grup de treball. Em sembla que es va celebrar aquí i aquí és on ens van conèixer per primera vegada i van començar la nostra amistat de per vida. Em dic Joan Donesco, com probablement ja sabeu, i I'm, uh, I'm Bucarest, estic treballant a la Universitat de Bucarest, a uh, Romania, but, uh, però no sempre he estat en l'àmbit uh, acadèmic. Abans treballava pel Departament de Presons durant un, un temps i després pel Departament de probation probation durant diversos anys. I després vaig passar a l'àmbit universitari. Per tant, la meva definició de la meva identitat seria que sóc més com un preacadèmic, és a dir, una combinació entre una persona que es dedica a la part pràctica, als aspectes pràctics i acadèmics. Amb aquesta identitat us podreu imaginar que la meva principal prioritat com a formador, com a educador, com a acadèmic, com a investigador, consisteix en traduir la bibliografia acadèmica amb un llenguatge pràctic. I això és el que intento fer i el que he intentat fer al llarg dels últims 10 anys. Intento establir un pont entre la bibliografia acadèmica i el que necessiten les persones que estan sobre el terreny. Eines, entendre, escales, qüestionaris, etc. Per tant, aquest és l'origen d'aquest llibre del que estem parlant. Em van convidar a parlar d'aquests mètodes i aquestes tècniques, tàctiques treballant empenats, no només a Romania, sinó a molts altres països, i sempre, sempre m'he enfrontat el mateix desafiament, és a dir, utilitzar els materials més vanguardistes, les últimes teories, formularis, qüestionaris, escales, totes aquestes eines i competències que necessitem tots per a la nostra pràctica quotidiana. Però mai he aconseguit trobar la font més correcta i vaig decidir que jo mateix la crearia. I vaig començar a recollir material, articles, llibres i i llavors va arribar la pandèmia del Covid i algunes persones van decidir fer fills. Jo vaig decidir escriure aquest llibre o acabar d'escriure aquest llibre. I aquest és el resultat de la pandèmia de la Covid. Sense la pandèmia probablement no l'hauria acabat perquè aquell espai de temps em va brindar l'oportunitat d'estar concentrat durant dos o tres mesos per acabar-ho. Public secret, let's say, is no that secret. I will dedicate Adeus. my, my, my rest que... of the career. Eh, dedicaria la resta de la meva carrera a traduir la bibliografia teòrica en un camp pràctic. No només per aquestes competències professionals bàsiques en l'àmbit de l'execució penal que tots necessitem, sinó continuar fent-ho per grups. I així és com vaig arribar a publicar aquest llibre. El segon, que és la continuació de competències professionals específiques, que són eh, grup de treball per treballar. I el següent volum, i espero que serà dedicat a les famílies i com involucrar a les famílies, sobretot treballant amb persones més joves, i també vull continuar abarcant les comunitats, com desenvolupar comunitats resilients, i per què no parlem de tota la societat i com podem treballar amb la societat per esdevenir una societat més acuïdora sense marginar els nostres veïns. Una miqueta aquest és el plan que tinc per la resta de la meva vida. Ara ja ho sabeu trigaré quatre o cinc anys en escriure un llibre i, per tant, probablement ja, ve, ja hauré arribat a l'edat de la jubilació, però tot i així espero aconseguir-ho. Tornant a aquest llibre, que és el llibre de competències professionals bàsiques en l'àmbit de l'execució penal, ve really kind of d'una necessitat. Jo necessitava aquest tipus de recursos per fer-los servir en la meva pròpia formació um, i educació. You, I, you know, I com probablement sabeu, you també, you si mirem la bibliografia, tots sabem la importància que té la creació de partenars fins a quin punt és important el modelatge prosocial, però no trobem manuals, persones, llibres que ens puguin explicar com desenvolupar les competències relacionades amb aquestes primeres competències, com podem ajudar a un professional a desenvolupar aquestes habilitats de modelatge prosocial o de relació o de resolució de problemes. Sabem que són importants, però com es poden desenvolupar, quantificar, imaginar i implementar en un entorn individual no està del tot clar, ni tampoc trobem tants recursos que ens ho expliquin. Per aquest motiu vaig haver de buscar i fer una mica de recerca de materials en psicoteràpia, psicologia, antropologia, en l'àmbit econòmic, sobretot quan es tracta de resolució de problemes, i vaig intentar trobar recursos rellevants i adaptar-los al món correccional. És a dir, com utilitzar aquests recursos per formar al nostre personal, els nostres professionals perquè poguessin desenvolupar aquestes competències. En aquest llibre trobarem, per tant les competències professionals bàsiques que qualsevol oficial correccional hauria de tenir. i està basat no només a la meva pròpia avaluació, sinó la bibliografia, la metaanàlisi, perquè a part de dedicar la, la meva vida a traduir la bibliografia acadèmica um, a la pràctica, estic segur que les intervencions basades en la pràctica són les que cal promoure i res més. No vull dir que no m'agradi la innovació, m'agrada la innovació, però hem de ser molt prudents en com les utilitzem i que no es converteixin en pràctiques prevalents a menys que demostrin ser constructives i útils. Per tant, parlem de quatre competències professionals bàsiques, habilitats de relació, modelatge prosocial, social, resolució de problemes, entrevistes motivacionals i reestructuració cognitiva. Aquestes són les cinc competències professionals bàsiques que podem trobar a la bibliografia i es repeteixen com a competències importantíssimes quan com parlem de reduir el nombre de penats i donar suport al sistema. Així és com hem escollit aquestes cinc competències i cada competència es desenvolupa utilitzant algun tipus d'algoritme. A la primera part tenim la teoria, l'evidència, la recerca que existeix per donar suport a una competència determinada, després la descripció de la competència, a la pràctica i després totes les competències estan desglossades en diferents parts que ens ajuden a desenvolupar els components d'aquesta componència. Quan parlem, per exemple, de les habilitats de relació, parlem de les principals estratègies, però també com aquestes estratègies es poden desenvolupar en nosaltres mateixos per millorar. Quan parlem de modelatge prosocial, com ho podem fer, com podem quantificar-ho, com ho podem potenciar, després amb humor, amb autorrevelacions, etc. És a dir, totes les estratègies descriuen amb molts exemples i també qüestionaris, formularis, comparacions que ens ajuden a quantificar fins a quin punt s'ha de desenvolupar una competència professional bàsica o no. Aquest estable enfocament he seguit el mateix enfocament pel treball en grup, perquè és una altra competència important que cal desenvolupar. No ho explicaré en detall, espero que el llibre sigui traduït al castellà o català i després us donaré detalls. Només us volia ensenyar que hi ha un procés i que publicaré més llibres i probablement repreu més invitacions, cada 4 o 5 anys. Per tant, un cop més, us agraeixo moltíssim el que hagi vingut a veure'ns avui i si teniu alguna pregunta la podeu fer en català, castellà o anglès. Estic molt interessant en saber què penseu i com veieu que funciona a Catalunya i com podem aconseguir que aquestes competències estiguin a prop dels nostres col·legues. Gràcies. Sí, Moltíssimes gràcies, Joan i Elena. I, bueno, agafem el repte d'en Joan i si hi ha algú a la sala o pel xat que vulgui adreçar alguna pregunta per començar el debat, doncs ara és el moment. Yes, yes. I forgot to mention that you all you can also you can only ask questions <laughs> in Catalan, <laughs> no, no, um, I just Acabo de sentir-te parlar de les cinc competències professionals bàsiques i tinc curiositat sobre l'evolució d'aquestes cinc competències. Si sí, mirem les cinc originals d'Andrews i Kisling, uh, CBT no hi era, només la reestructuració cognitiva. Com hem passat d'això fins ara? Gràcies. Sí, evidentment és una molt bona pregunta i a mesura que va evolucionar la recerca i la pràctica, totes aquestes pràctiques i competències es van desenvolupant i hem començat a recollir més evidència d'altres competències que són útils importants per la feina que nosaltres fem. I probablement Aviat parlarem d'una altra competència professional bàsica com és la informació sobre el trauma o les experiències viscudes o no sé, experiències adverses durant la infantesa, incidents, etcètera. Per tant, crec que és un àmbit dinàmic i cal estar al dia. Si hi hagués una segona edició d'aquí uns anys, segurament caldria afegir més competències. I això és positiu. És un camp que va creixent i canviant contínuament. Gràcies. somewhat related to that question, but when you listed those five, relacionat amb aquesta pregunta, has parlat de cinc i crec que els oficials de llibertat condicional, quan parles de la importància de les habilitats de relació, et diran, sí, sí, jo ho faig, si no ve en aquesta distinció. Què diries als oficials de llibertat condicional, al personal penitenciari, per separar aquests dos conceptes i afegir un valor quan, quan potser no els, els agrada que estiguin les dues juntes i abordar una un per un, per exemple, treballant eh, aliances. No Com s'aconsegueix aquesta relació de treball? I, I no és només això. Of, uh, em sembla que hi ha molts temes o problemes <laughs> que es has mentat amb la teva pregunta. I, evidentment, podríem parlar llargament d'aquestes coses. I és veritat, molts oficials de llibertat condicional, quan llegeixen aquestes cinc competències professionals bàsiques o la formació, comencen a dir, això ho fem. Nosaltres ho fem, sí. Però la sorpresa ve quan intentes quantificar fins a quin punt practiquen aquestes competències. I sabem de la bibliografia i de la meva pròpia recerca que moltes d'aquestes competències es practiquen d'una manera distorsionada. I això està relacionat també amb altres mites urbans que un cop tens l'experiència, uh, tens l'expertís, el so coneixement, i em sembla que no està recolzat per l'evidència, això. No hi ha igualtat o no és el mateix parlar d'experiència que de coneixement. He vist molts oficials experimentats que no practiquen molt bé algunes competències. L'empatia és un bon exemple. Quan nosaltres parlem d'empatia, tothom diu clar que sí. Però quan vas a veure com funciona en la pràctica, et sorprèn veure que la resposta empàtica o la reflexió de l'empatia està molt limitada. I veiem molts, m -m -m sí, ho entenc, i això és tot. Això no és empatia, ho sabem. És molt limitat i no es practica molt sovint. Per tant, tens raó. Nosaltres necessitem treballar més i crec que també és important tornar a fer-ho i tornar a fer-ho. I si ho fas un cop, per exemple, si fas aquesta formació, un cop no n'hi ha prou. Ho has de tornar a fer dos o tres cops i tenim algun tipus de sistema d'implementació per aconseguir alguns organitzadors supervisors per saber que esteu al camí correcte. Tornem a la pregunta. Un altre tema que s'ha esmentat és com garantir que distribuïm i donem atenció a cadascuna d'aquestes competències, habilitats de relació, modelatge prosocial, etc. No em preocupa tant això, perquè nosaltres sabem que la vida és molt complexa i les situacions de la vida també són complicades i encara que entrenem de manera aïllada cadascuna d'aquestes competències, en la pràctica estan molt relacionades. No saps si això és una habilitat de relació, un modelatge prosocial, una entrevista motivacional, reestructuració cognitiva... És molt difícil. I la veritat és que ni tan sols penso que sigui important fer-ho, sempre que ho facis correctament. Per tant, jo no em preocuparia molt per allà eh, totes aquestes a la pràctica, perquè flueixen fàcilment de l'una a l'altra. I no crec que sigui important sempre que ho facis correctament. És la meva opinió. Potser n'hi ha d'altres. Bueno, gràcies a, a tots per les aportacions i gràcies, Joan, pel book, pel, book, pel llibre. Uh, una mica el que, el que comentava la professora La Rauri, eh, bé, penso que, que és veritat que a Espanya i a Catalunya no podem identificar un, la provision entesa amb la força que potser està entesa en altres països, però també és cert que hem fet molt camí, almenys aquí a Catalunya, en els darrers anys, Actualment tenim en un dia qualsevol quasi el mateix nombre de persones que segueixen una mesura a la comunitat que està, en una, que està a presó aquí a Catalunya. No? Tenim 7.000 i pico a mesures penals alternatives, 8.000 i pico a presó. Vull dir que és, és, és important el nombre de persones que tenim en seguiment, ja sigui en mesures de seguretat, que també en fem un seguiment socioeducatiu, o sigui amb, treball treballs en benefici de la comunitat, o sigui amb, amb en obligacions per la suspensió de la pena de presó um, i clar eh, darrere d'aquestes persones hi ha d'execució de, de mesures que efectivament agafant-se no tan al literal probablement de la regulació d'aquestes mesures no? en el Codi Penal o en altres lleis penals no agafant-se tant al literal però sí a l'orientació a general de les penes no? en aquest país que és una orientació de la, a la reinserció doncs sí que treballen per amb aquesta orientació que tu deies, Helena, no? que crec que no descuida avui en dia eh? tampoc el que és el marc de, del compliment de la pena, que crec que també té present per part dels nostres professionals, vaig, estic segura, però sí que hi ha aquesta orientació a la reinserció. Eh, llavors, jo considero com molt important, o ho hem parlat moltes vegades amb el Joan també, eh, el que hi hagi un llibre que realment aterri la teoria en la pràctica del que ha de ser i que malgrat segur que molts dels nostres professionals han sentit parlar doncs, de, de, de les competències que, que, que es, es posa al llibre, el que permet al eh, llibre és que tothom les entengui en un mateix sentit, que tothom tingui una eina per practicar-les en un mateix sentit i, i en aquest aspecte doncs també nosaltres un pas més que volem fer és caminar cap aquesta que tots els professionals del nostre sistema entenguin d'una mateixa manera la intervenció, perquè crec que això també dona seguretat, inclús jurídica, no a les persones penades, de quina manera s'estan intervenint amb elles i enversa i amb, i amb, amb una, amb aquesta reinserció amb garanties de, de que realment és, una intervenció científicament provada. No? Eh, per tant, hem acollit amb molta amb moltes ganes el, el, llibre i el, i el que ell comporta de, de treball d'unes competències que considerem que, que s'han de treballar de forma uh, homogènia i de, de forma igual doncs, amb, amb tots els professionals perquè tots els penats tinguin la possibilitat de ser atesos d'una manera, doncs això, justament, com deia Joan, basada en l'evidència. No? Bé, doncs res, això que gràcies. Uh, that's a very good point. Sí, molt bé de fet, recordo una definició molt antiga de' I crec que va ser Jaime i d'altres al 1995 que van dir que probation no era una cosa, sinó un conjunt d'estructures i idees per resoldre els problemes de la justícia criminal i donar suport a la reintegració. Si nosaltres agafem aquesta definició com a punt de partida, crec que ens permetrà entendre probation com una organització en diferents contextos, perquè probation a Catalunya no és el mateix que a Escòcia o a Luxemburg, que està molt més relacionat amb l'acusació. Escòcia està associat als serveis socials, a Òstria és una ONG, a Holanda el mateix. Per tant, és molt divers. És un paisatge molt divers el que cal entendre, però només si tenim una definició del que realment significa probation, sense parlar de la diversitat als Estats Units. Tenim un altre nivell de diversitat ahir, a nivell local, comunitari, departamental. Ho estava intentant entendre, però vaig renunciar. Però sí, és veritat, és un punt important el que acabes d'esmentar. I aquest llibre descriu un conjunt de competències. A mi m'agradaria tornar a dir, perquè cada vegada que he tingut l'oportunitat, no cal buscar receptes ni solucions fetes a mida. És només un exemple de com es pot fer. Es pot fer amb altres idees, però el meu consell seria agafar-ho i aplicar-ho al nostre gènere, experiència, estil personal, personalitat, expectatives, etc. No crec que sigui un traje fet a mida per tothom. I crec que això és important saber-ho. I probablement aquest és el motiu pel qual pel qual, no sé, és un llibre apreciat en diferents contextos. Em sembla que ha estat traduït a set idiomes ara fins i tot el japonès. Tinc molta curiositat per veure quin aspecte té l'edició japonesa. Però sí, és només un exemple. I hem de continuar sent humils i modestos. És una possible solució que parla d'això, no l'única. Has de donar pas a una pregunta que em sembla que hi ha al xat i agafant les paraules de la Marta, eh, tant al centre d'estudis com la secretaria eh, hem començat a donar els primers passos per veure com donem resposta a un repte que se'ns planteja un cop tenim eh, l'edició traduïda no encara al català, però sí en un idioma doncs, que ens faciliti el treball amb els professionals de, amb el mateix repte que va assumir el Joan de com traduir a nivell operatiu elements molt teòrics o molt eh, acadèmics, doncs com a partir d'aquest material nosaltres traduïm això en propostes formatives que ajudin en el sentit que comentava la subdirectora general de um, unificar i d'alguna manera garantir doncs que eh, el treball que es fa a Catalunya segueix segueix aquestes pautes amb les adaptacions singulars que toquin i que siguin necessàries. No us avanço res més perquè just estem amb les bassaroles però que sabeu que el, que el repte ja l'hem assumit i igual que el Joan ens promet eh, tornar amb més edicions del llibre, eh, tant de bo us puguem anunciar aviat, eh, no d'aquí cinc anys, eh, que tenim eh, alguna cosa operativa doncs, per fer aquest repte, aquest repte realitat. I em sembla que sí, que hi ha alguna pregunta pel xat que potser la Pena ens podrà avançar. Sí. Uh, ens pregunta des del xat el David. Uh, ens diu, pel Joan, en entenem, creus que en la pràctica professional és necessària la figura d'un supervisor que avalui com es desenvolupen o com s'implementen aquestes competències? Com ho, ho, fan els professionals? Com ho estan fent? Um, yeah, good question. sí, It's, bona uh, pregunta. Yes no. Sí i no. Uh, would be my aquesta seria la meva resposta. Crec que és important tenir un supervisor o un coach que ens ajudi pel que fa al feedback del que fem i desenvolupar, créixer, tenir un pla d'aprenentatge continu. I no perquè no crec que aquest supervisor o formador ha de tenir una missió de control o avaluació. Jo crec que hauria de ser una acció més col·legiada, un peer coaching, peer supervision, basat en una relació, relació col·legial, més que avaluar, controlar i eventualment relacionar-ho amb una avaluació personal. Jo no crec que això sigui una bona pràctica. Nosaltres volem que tothom rebi aquest feedback i no li preocupi que arribi perquè es fa en un context d'avaluació o d'indicació de la performance. Però sí que crec que cal tenir un mecanisme per transferir aquest tipus de formació a la pràctica. És molt important perquè, si no, ens ho passem molt bé el cafè està boníssim i quan tornem al nostre departament, potser no canviem la manera d'actuar. Per tant, això cal canviar-ho. Sí, sí. Tenim una segona pregunta de la Fina, també pel xat, que ens diu que li agradaria que poguessis posar un exemple de com es transmet aquest modelatge prosocial o de la resolució de problemes. Okay, I think for problem solving I will invite Per la resolució de problemes convido a la Juliana a que ens doni un exemple. Sí, clar, que podríem donar molts exemples. Quan parlem de modelatge prosocial, tots pensem en um la configuració de nosaltres mateixos com a models i estem parlant en aquest tipus de conducta, però també confrontar o raptar idees antisocials o actituds, valors, etc I nosaltres sabem de la pràctica que no ens agrada practicar la confrontació. Odiem fer això, odiem fer aquesta mena de vida. I en el context professional també tampoc ens agrada confrontar la conducta antisocial. Però ho hauríem de fer perquè només així podem arribar a un canvi de conducta. La conducta dels nostres clients i si es fa bé funciona molt bé i reforça i potència la qualitat d'aquesta associació. És a dir, que suggereixo que es faci sempre que sigui necessari, amb moderació, i sí, per què no? Exemples. El meu exemple preferit és com configurar-te com a un bon eh, paper de rol com a oficial de llibertat condicional, és una persona que apareix com una persona legítima, flexible, raonable, però molt ben format professionalment amb bones competències. I també sabem de la bibliografia que un bon oficial de llibertat condicional té bons clients. Ho sabem de la recerca de brainers i col·laboradors. A Jersey, aquests oficials de llibertat condicional tenen més competències i tendeixen a ajudar els clients amb menys recaigudes i més resistència. Intentem modelar-nos segons aquest tipus de profil de perfil i d'altres imatges culturals basades en el gènere, però cal que ens apropem tant com sigui possible a aquesta idea perquè ens vegin com bons professionals. És un bon exemple, això? Sí. La resolució de problemes no m'atreveixo a entrar si sí, sí, al chat teniu alguna pregunta més o a la sala hi ha algú que tingui alguna, alguna pregunta? Joan uh, Joan has, uh, has comentat que, que, que vas poder avançar en el llibre durant el període de la pandèmia, que això et va donar uh, espai per per ferir el llibre. La pandèmia ha portat moltes transformacions, les, les va portar i una d'elles de va ser l'ús extensiu durant aquell període dels contactes telemàtics o de la relació telemàtica entre els professionals i, i, i els usuaris. I, i, i se'n van vendre lliçons perquè algú deia que doncs, això, eh, distàncies és molt difícil establir Uh, per exemple, en una relació de treball, i en canvi altres deien, no, però això prova un tipus de llenguatge que és molt més fàcil per als usuaris i donar una immediatesa. Ara que ja no estem en aquesta situació de necessitat, què en penses? Perquè probablement quan, quan acabis la, la sèrie, doncs eh, uh, tots aquests avenços tecnològics que ara ens semblen màgics seran la uh, prehistòria i les coses ja funcionaran d'una manera eh, uh, absolutament electrònica, absolutament telemàtica. Podries fer una petita reflexió al voltant d'això? Yeah, sí, sí, the... tots estem molt preocupats per la tecnologia i com la tecnologia tindrà un impacte a les nostres vides professionals i personals. I, de fet, un dels capítols d'aquest nou llibre, Treball en grup, és com fer treball en grup en un entorn online, perquè és possible. És possible i tenim evidències de que funciona. En psicoteràpia, per exemple, tenim aquesta frase tan famosa que diu que la pantalla és tan bona com el sofà del psiquiatre pel que fa a psicologia o psiquiatria. La tecnologia ens pot ajudar molt, però cal ser curosos i evitar algunes situacions de risc sobretot al voltant de problemes ètics, protecció de dades, com modificació de dades, d'objectivar els clients. Nosaltres no volem transformar-los d'éssers humans complexes en perfils de dades o píxels. Hem de ser molt prudents, però crec també que els avantatges són més importants que els inconvenients però requereix una mena de revolució tecnològica. Requereix un grup de competències que ara tenim i estem cara a cara. I això és el més important. I això és el que he vist quan he començat a fer treball online. No és el mateix, és una experiència diferent i la dinàmica és diferent. Els recursos són diferents, com ens expressem és diferent. Però si aprenem aquest nou estil de comunicació, tenint en compte aquest entorn online, es pot fer i d'una manera tan efectiva com quan fas aquest treball en grup, en un context físic alguna pregunta més? Un comentari? Juliana, per favor. This should not be allowed. No t'haurien de permetre parlar. Thank you for this, uh, Gràcies per aquest debat tan en enriquidor. Si escrius avui aquest llibre, si l'escriguessis avui, com seria de diferent? En quin sentit seria diferent aquest llibre? Okay. Vale. Uh, Crec que la resposta més evident és que trigaria molt més perquè ja no estem en un moment de pandèmia. No, parlo del contingut. Ah, el contingut. Des del punt de vista del contingut, cal parar més atenció al trauma i veure com el trauma pot formar part del diàleg. I com s'hauria d'incorporar més en com treballem i proporcionem aquest tipus d'intervencions. I, probablement, encara més important, la veu de l'usuari. L'experiència viscuda un cop més i, probablement, en dos o tres anys us donaria una resposta més diferent perquè crec que el nostre camp és molt dinàmic i cada dia hi ha alguna cosa nova que cal considerar. Però per ara pararia més atenció al trauma, sens dubte. Prenem nota d'aquest aspecte que em sembla que és molt important. Bé, doncs, si no hi ha cap comentari final, ni hi ha cap més pregunta, mm, agrair-vos molt i molt la vostra presència aquesta tarda avui, tant les persones que heu estat aquí a la sala com les que esteu online. Estem molt contents d'haver pogut postatxar aquesta, aquesta presentació i us emplacem a que a través de la nostra web i els sistemes de comunicació habituals del centre doncs, esteu atents a aquest tipus d'activitat que potser no formen part de, del que clàssicament coneixeu que fa el centre, formació, eh, jornades, presentacions de recerques, etc, però que eh, estem molt satisfets de poder, de poder fer i que volem fer més i més eh, amb una finalitat doble. La primera, doncs, aportar elements d'actualització al conjunt de professionals, no només de l'àmbit de l'execució penal o de la justícia, sinó en general, i per què no, eh, fer més propera o fer més propers els temes relacionats amb la justícia al conjunt de la, de la societat. Moltíssimes gràcies i fins la propera.